Rojas en última alineació de l'any 93 han sigut González de Vallespals i Fernando, que s'ha quedat sentat a la banqueta. El joc exhibit pel València ha sigut el mateix que ve fent des de la desfeta de Cal Rue. L'àrbitre del partit ha sigut Núñez Manrique, molt casolà, i amb errors d'apreciació, i els capitans Lugo Pénez i Miguel Pardeza. Encetarem el reportatge en una jugada que s'ha registrat en l'àrea del València, en la qual José Aurelio Gay ha fet joc perillós sobre Paco Camarasa. El de Rafael Bunyol s'havia endut els tacos del jugador Maño al cap i s'ha pogut reincorporar. Tot seguit és Petja Mijatovic, el que intenta progressar per la banda dreta, i la jugada ha acabat en corna. Al minut 13, l'àrbitre del partit ha mostrat la primera cartolina groga per al jugador Higuera, que ha repel·lit un sacsó d'Eloi. Tot i que Eloi anava agafant-lo de la camisa, tan sols ha vist la cartolina groga el jugador Mañico. Assista a la repetició, la passada per a Higuera, Eloi que anava agarrant-lo del braç, i després Higuera espenteja el jugador del València. Al minut 14 se'n va Eloi per la banda i la seva centrada sense problemes per al meta Juan. I la primera oportunitat clara per al València ha arribat al minut 18. Pénez envia l'espai lliure per a Petja Mijatovic i llançament del Montenegrí, que s'ha perdut fora per poc. Assista a l'ocupació de l'espai lliure amb un xut del Montenegrí que ha anat fora. Ara la treta de córner per part del Saragossa i Serer, que apunta a estar d'introduir la pilota en la seva porta, encara que González ha fet la primera intervenció decisiva perquè el València no encaixara una golejada d'escàndol. Assistim al minut 28. En aquesta acció serà el paquet Higuera el que fa lluir-se novament al meta José Luis González. La pilota ha acabat rebutjada en direcció al córner. Portava molta intenció el llançament d'Higuera, que ha rebut la passada del Chucho Solana. Al minut 33, després de la treta d'este córner, Serer ha sigut el primer valencianista en ser amonestat per l'àrbitre, per l'entrada que li ha fet al jugador Pardeza. I dos minuts més tard, també ha vist la targeta postal el búlgar del València, Lugo Pénez. Li ha entrat en falta José Aurelio Gay, també ha entrat fort Ibáñez a Pollet, però l'amonestació ha sigut per al capità del València. Assista a la repetició. L'entrada de Pénez sobre Gay i la d'Ibáñez sobre Pollet. Ara trau el Saragossa un córner a la curta i després d'una sèrie de rebutjos, el baló ve a Gay i ha rematat a les mans de José Luis González. Ara en atenció perquè al minut 38 arriba l'únic gol del partit. De porta ha jugat Juanmi, el lateral dret del Suer, que ha anat agarrant metres pel carril. Ha jugat a la curta per a Schneider. Se n'ha anat per la banda del Suer i la seva centrada l'ha rematat lliure de marca Miguel Pardeza. Estava venut José Luis González en la consecució del gol. I és que la sud extrem del Saragossa li ha guanyat l'esquena a tota la defensa del València. Assista a la centrada de Belsué i Pardeza, a la mitja volta, lliure de marcatge, ha fet l'1-0, un valuós gol que li ha donat els dos punts a l'equip que entrena Víctor Fernández. El Saragossa ja estava volcat en atac i dos minuts més tard s'ha tornat a mascar el gol. La jugada molt similar. En aquesta acció han combinat Belsué i el paquet Higuera, i González, amb l'ajuda de la defensa, ha conjurat el perill. Minut 41. Lugo Pénez busca el desmarc de Juan Antonio Pizzi i el remat del jugador hispano-argentí a les mans del meta Juanmi. Ara condueix la pilota Arroyo, entrega per a Pénez i la centrada de Pénez s'ha perdut per fora de banda després que l'ha impulsat un defensa Maño. Ara l'acció del paquet Higuera, que li entra per darrere a Eloi, i l'àrbitre li ha perdonat l'expulsió perquè ja tenia una cartolina groga d'avés.
El davanter del Zaragoza li entra per darrere Eloi, es desentén de la pilota i així pot ser que s'ha salvat de l'expulsió. Ara Tomàs a jugar per a Camarasa i la palometa per a la foto del porter Juan. El porter que ha desbancat de la titularitat a Cedrún i que ve cedit pel Reial Madrid. L'última incidència destacable abans del descans ha sigut esta entrada d'Eloi sobre Pardeza, que també li ha valgut l'amonestació per part de l'àrbitre Núñez Manrique. Amb l'1-0 favorable al Saragossa i amb el domini territorial al llarg dels 45 minuts, s'ha arribat a la conclusió del primer temps. Fem una oportunitat per al València, no s'ho és clara, ja que l'Hugo Pérez arriba tard a l'eixida del porter Juan. Al minut 4, Arroyo canvia l'orientació del joc cap a la banda dreta, rep la pilota Mijatović, se'n va de la defensa, deixa per a Pizzi i remata Eloi en la cama esquerra, sense problemes per a Juan. Tornem a veure el remat d'Eloi Olaya i una jugada del minut 10. Se n'anava per dreta per Cames i ahir arriba Pago Camarasa juntament amb el porter González, un dels destacats en el dia d'avui, i li ha llevat la pilota al davanter Maño. Així està, Camarasa anticipant-se. No hi havia falta. Ara la targeta és per Santi Aragón, que ha caçat a Lugo Pérez i encara s'ha permès el luxe de fer-li observacions a l'àrbitre Núñez Manrique. L'àrbitre ha sigut molt condescendient amb els jugadors del Saragossa. Minut 14. Fernando ha substituït Serer per intentar canalitzar el joc d'atac del València i Paco Real també li ha donat instruccions a Carlos Arroyo. Al minut 10 ha sigut el migcampista Tomàs el que captura esta pilota i assaja la fortuna sense problemes per al marc que fes per Juanmi. I al minut 19, doble substitució. San Juan Pérez Snyder i Pep Gálvez per Juan Antonio Pizzi. Al minut 21, l'equip de Víctor Fernández ha marejat de valent al València després que ha arrencat Higuera en posició dubtosa i les seqüències de gols s'han succeït sobre el portal de González. Prèviament hi ha una sessió compromesa de Camarasa al seu porter. Este es desfà de la pilota, la recupera Gai, intenta rematar Gai, apareix ara García San Juan, que fa la centrada i el remat de cap de Collet l'han salvat entre Eloi i el porter González. L'últim remat de Chilena ha sigut de Gai. Ara Tomàs jugant per a Lugo Pérez, este combina bé amb Pep Gálvez, i ha sigut una de les oportunitats més clares del València en el segon temps. Esta que s'ha registrat al minut 26. Ha vist bé Lugo Pérez el desmar de Gálvez, que de primeres ha rematat en la cama esquerra. Ara segona substitució en el Saragossa, Nagin per Santi Aragón, l'exjugador ceutí que tenia el Barça i que se'n va anar al Tottenham, i al minut 28 el remat de Pollet va per la línia de fons. Ja entrem en la recta final, l'últim quart d'hora del partit. Lugo Pérez busca el cap de Mijatović i la pilota sense problemes per al porter local. Ara al minut 32 hi ha una topada entre Higuera i Giner i el central d'Alboraya que s'ha pogut reincorporar. Ara eixida la desesperada de Juanmi i Mijatović que no ha continuat la jugada amb convicció. Trau des del cantó Eloi, remata Giner, de segut una altra de les ocasions que destaquem del València en el segon temps. El remat del central valencianista, que s'ha anat un poc creuat. Ara Arroyo deixa per a Eloi. Eloi per a Gálvez, que demana falta, i l'àrbitre diu que no existeix. I paren atenció perquè al minut 44 se'n va Higuera per la banda i a punt d'estar de fer-li el tradicional gol al València. González ha pogut tocar el suficient per a que la pilota es perguera en direcció cap al corna. Ahí està el remat d'Higuera, molta intenció, i Gustavo Pollet que arriba tard a la pilota. S'ha tret el córner.
Y el rebus ha tornat a protagonitzar un esglai per a González, que ha quallat una excel·lent actuació esta vesprada a la Romareda. L'última jugada del partit ha sigut la més polèmica. Era el minut 46, quan Camarasa envia per a Fernando, que reclama un penal de l'uruguaià Gustavo Poyet sobre ell. L'àrbitre que seguia el joc de lluny no ha xiulat res. I així tenim la repetició avant i arrere perquè vostès emitisquen un veredicte. Era una ocasió que haurà pogut alterar el marcador advers que tenia el València i al remat Saragossa 1, València 0.